Temps ja per al grup tercer de la segona divisió B. Estos són els marcadors també de la jornada número 10. Mallorca B 0, Maonès 0, Atleti Balear 0, Lleida 1, Saragossa 2, Saragossa B 2, Mestalla 3, L'Hospitalet 1, Llagostera 0, Huracán 0, Manacor 2, Huracán València, Plutón en contra de casa, el primer que perd. El primer. El primer que perd. Però el 2, Gandia 1, Olímpic 3, Ontinyent 0, Badalona 3, Andorra 0, Reus 1, Orihuela 1, Idènia 1, Sant Andreu 2. El València-Mestallà encadena la segona victòria consecutiva i aconsegueix eixir dels jocs de descens directe. El segon triplet de Paco Alcácer en la temporada fa que l'equip entrenat per Vicente Mir sume el primer triomf a domicili. L'altre equip valencià que guanya és l'Olímpic, que s'imposa amb contundència sobre l'Ontinyent. 3-0 per les de Xàtiva. L'Huracán perd el primer partit a casa, mentre que els pitjors parats de la jornada són el Dénia, que cau al Camp Nou davant el Sant Andreu, i el Gandia, que se situa en posicions de descens directe després de 8 jornades sense conèixer la victòria. Hi havia duel de filials a Saragossa entre el Saragossa B i el Mestalla. El Mestalla, que venia de guanyar el seu primer partit a casa, havia d'aconseguir una victòria fora i ho ha fet 0-3 amb un nom propi. Paco Alcácer, parlem ara d'ell o parlem després de bones les declaracions de l'entrenador de Mestalla Mir? Jo crec que podem... Sí, però després, te pareix? Perfecte. Carles? És 2-3 el marcador. Anava 0-3, sí, i després ha marcat dos gols el Saragossa B. Anem a les imatges del partit i les declaracions de Mir, entrenador de Mestalla. I després parlem de Paco Alcácer. Un hat-trick de Paco Alcácer ha suposat la primera victòria del Mestalla lluny de la ciutat esportiva de Paterna i el segon triomf consecutiu en Lliga. El festival de la promesa valencianista ha començat al minut 25 quan Falcón ha rebutjat un fort tir del propi Alcácer i a continuació ha comès penal a Hacic. El penal, clar, l'ha transformat Paco. Al minut 36, Alcácer s'ha presentat davant Falcón i ha resolt el compromís amb el 0-2 amb el que s'ha arribat al descans. No ha sigut fins al minut 70 que el 0-3 ha pujat al marcador, resolguent ara Paco Alcácer, una combinació d'atac valencianista. El partit pareixia acabat per un gol del local Matas al minut 77 i un altre de Nierga, després d'una greu errada defensiva dels Ui Rojos al minut 88, ha fet reviure el fantasma de Mallorca de fa 15 dies. Però no hi ha hagut temps per a més i l'encontre ha acabat amb Paco Alcácer com a màxim golejador de la categoria, amb 9 gols. A mí el Zaragoza es un equipo que, de chavales jóvenes que yo creo que irán a más, al igual que los míos. Entonces, veremos aquí de aquí 10 jornadas a ver si es cierto que el Zaragoza y el Valencia pues estamos en posiciones de sufrimiento, de descenso. Paco Alcácer es un futbolista, es un gran futbolista. La verdad que es un futbolista que a nosotros pues, nos viene muy bien porque tiene mucho gol. Pero bueno, detrás también tenemos a Cristian, que es otro jugador que la vez que ha actuado porque no tuvimos a Paco también hizo dos goles y estuvo sensacional. Paco Alcácer es un chaval que es juvenil aún, es decir, que el Valencia piensa mucho en él. Es un futbolista que el Valencia pues, en cualquier momento puede actuar con la primera plantilla. Y bueno... Yo supongo que este año pues estará aquí, el año que viene estará en el Valencia y si no está en el Valencia pues estará en algún otro equipo. Ojalá jugar a la Premier, eso sería sensacional. En la Premier. Digo, ojalá jugar en la Premier, sería sensacional. Y estén hablando de un juvenil, ¿eh? Sí. De un juvenil que porta 9 goals en esta temporada y que ya porta 2 hat-tricks en segunda B. Y el Valencia que no le fa a Carles un gol al arco iris. O sea, que igual te que crea ocasiones, sin ser porter, amb porter, balons fora... I el xaval encara jugant en el Mestalla. Jo crec que si té tindre l'oportunitat, té que tindre-la allà, esperar més. Quan el primer equip no funciona, el revulsiu sempre ha sigut un xaval xou. Jo me'n recordo de Gitano González, de Rivera, que en un moment determinat, i marcaren gols, i marcaren la seva línia, no? De jugadors que han donat el salt de l'equip filial al primer equip i han sigut un revulsiu, com tu ben dius. Jo no he conegut aquests jugadors que dius tu, però jo de la meua època... Rivera està jugant encara fa 4 dies, el Gitano González no, però... Per exemple, Farinós. Farinós. Que va ser, que no va arribar al primer equip, el van portar al primer equip i va ser un revulsiu per al centre del camp. Però en este cas, en la sequera golejadora que té el primer equip, que és indiscutible, o marca Soldado o no marca ningú. De la segona línia, sembla que tots estan agafats. Perquè el de Jonas de Gui ha sigut d'escàndalo. La porta buida per damunt del travesser. En la primera part no eren 3 minuts, 3 ocasions. I ningú ha dit... És que ningú ha sobre els 3 pals. L'ha parat el porter, no. És que ni un als 3 pals. El que demanen molts seguidors, hem estat pegant una ullada a les redes socials, és que se li doni una oportunitat a un xiquet que marca gols amb el filial.
I a Unai se li demana això. Ara estan pensant sempre que si sessions, que si cama s'apronte, si encara no està per jugar al primer equip, que s'hagués de dir un equip de segona, com han fet Albelda, Palop, Angulo, Silva, etc. És de veres, també, però si té que eixir, ja. Si té que eixir, té que eixir ja. Massa, i encara en segona B, aguantar alguna que altra patada, alguna que altra trascada. Temps al temps. Més partits d'esta categoria, anem a Xàtiva. Quina xerrada ens acabem de fer. Sí, s'ha pegat un mític bo. Com ja no n'hi ha... Ja han llevat l'aire i ja estem una miqueta més tranquil·les. Ara ja estic suant. Sí, ara tampoc és això. A veure si és que tenim que demanar de rei una altra volta. Bé, anem a parlar de l'Olympic Contingent, que ha sigut el partit que s'ha jugat esta vesprada a la Murta. Una victòria important dels locals. 3-0. Sí, davant un tenient que venia reforçat últimament guanyant partits. L'Olympic de Xàtiva s'ha imposat còmodament a l'Ontinyent per 3-0 en la Murta. Els de Toni Seligrat han dominat durant tota la primera meitat i han fet que l'Ontinyent no aconseguís entrar en el partit. Al 24 ha arribat el primer gol de l'encontre de les botes d'Àlex Vaquero i 3 minuts després s'ha assenyalat penalti a favor de l'Olympic per mans dins l'àrea. Rifaterra no ha perdonat davant el porter i ha pujat el 2-0 al marcador. L'Ontinyent apenas ha aparegut durant tota la primera part. Ellos ya nos han cerrado muy bien porque han juntado muy bien las líneas y no nos han permitido crear peligro. Creo que hemos hecho dos ocasiones en la segunda, en todo el partido, y entonces no es bagaje suficiente. La segona meitat ha sigut molt semblant als 45 minuts anteriors i l'Olímpic ha mantingut la posició de l'esfèrica. Quan pareixia que l'Ontinyent començava a entrar en el partit, ha arribat en el 25 el gol definitiu, en un remate da Silva que ha acabat d'anul·lar l'Ontinyent. Hemos sido efectivos, nos ponemos 2-0 por delante, a partir de ahí para el rival lo tiene muy complicado hacerle daño al Olympic. Muy difícil, y más en casa. Els de Xàtiva se situen 15 a la classificació i la pròxima jornada visitaran el primer classificat del grup, l'Atleti Balears. Bé, victòria de l'equip local, l'Ontinyent, que ha eixit golejat de l'estadi de la Murta. Anem a parlar del... Presenta jo? Sí, sí. De l'altre partit, presenta jo. No ha pogut guanyar el Gandia ni treure un punt a la seva visita de Terol. No estava encara Òscar Fernández en la banqueta. Estarà, imaginem, a partir d'esta pròxima setmana, per la mínima. Suma i segueix. Són 8 jornades consecutives sense guanyar. Però per la mínima, vinga, va. 2-1 ha perdut a Terol el Gandia. El Gandia ha sumat esta vesprada a Terol l'octava jornada consecutiva sense guanyar. Els canvis introduïts en l'11 inicial per Jesús Moratal, el tècnic provisional, després de la destitució de Vicent Medina, no han sigut el revulsiu, i això que Burguera, que debutava avui davall els pals, ha protagonitzat intervencions d'autèntic mèrit. Al minut 18 ha marcat el Terol. En esta jugada, que davant la passivitat defensiva dels gandians, aprofita César per a fer l'1-0. Y sí que es cierto que, bueno, nos hemos encontrado con el gol muy pronto en contra. Hemos hecho lo difícil, que ha sido igualar, ¿no? Pero, y cuando lo teníamos todo a favor, teniendo un hombre más en el campo, pues no hemos sabido aprovechar esa superioridad. A la mitja hora, el Terol s'ha quedat amb 10 en vore David la segona groga per esta acció en la que Loren ha hagut de ser retirat en llitera, encara que ha pogut continuar el partit. Precisament Loren ha sigut l'autor del gol de l'empat als 26 minuts en aprofitar esta deixada de Rafa Belda. Gervasio ha provat fortuna a valor parat, però s'ha trobat també el porter aragonès. A la represa, la jugada més perillosa des de la Safor ha sigut esta centrada de Tito, que no ha trobat cap rematador. Als 27 minuts s'han igualat les forces en vore Berna la segona targeta groga. I ja amb els dos equips amb 10 futbolistes ha marcat el Terol el gol de la victòria. Era el minut 35 i Gerardo ha fet el 2-1 que deixa el Gandia en places de descens. En el partit de la pròxima jornada a l'Olague debutarà el nou entrenador, l'ex del Mestalla, Òscar Fernández. I li desitgem la major de les sorts a Òscar Fernández perquè treball ne té un carro. Faena per davant sí que n'hi ha. Sí que n'hi ha perquè està en llocs de descens el Gandia, ja que torna-lo quant abans millor. I un equip que no havia perdut encara a casa, que està portant una molt bona temporada, és l'Huracán València. Des que havíem empezat la temporada, debutant en aquesta categoria, estava també sorpresa, diria jo, de la categoria, però avui ha perdut a casa. Ha perdut a casa davant el Manacor i un altre equip valencià que també ha perdut ha sigut el Dénia, a casa davant el Sant Andreu. Derrota dolorosa la sofrida per l'Huracán València a casa davant un Manacor amb efectivitat màxima de cara al gol. La primera ocasió, minut 30, gran jugada per la dreta entre Alexis i Sergio Cuesta i Gaspar, que trau amb la cara la rematada de l'extrem de l'Huracán. Poc després, gerra d'aigua freda per a l'equip valencià. Barbón, des de 30 metres, engalta d'esta manera espectacular l'esfèric per clavar-lo per l'escaire i posar el 0-1 al marcador. Alegria lògica en la banqueta de l'equip balear, que s'avançava poc abans del descans.
ha eixit decidit a empatar l'Huracán en la represa en el minut 1, rematada al travesser de William, però la jugada estava ja invalidada per fora de xoc. El monòleg del conjunt valencià en esta segona meitat ha continuat. Així William protegeix bé l'esfèric i David Fas, que remata malament quan més fàcil ho tenia. I amb l'Huracán volcat buscant l'empat, ha vingut la sentència del Manacor en una contra desafortunada. Barbón busca Mut en una passada en llarg i Sergio Cuesta, que en el seu intent de rebutjar, li deixa la pilota a Gili. Bona intervenció de Paco de primeres, però el rebuig la replega el mateix Gili, que ara sí anota el segon gol del seu equip. 0-2 i primera derrota a casa de l'Huracán. Nico Estevez, però, es mostrava satisfet amb el xoc dels seus. Yo creo que más no se puede hacer en un partido para ganar. Entonces nos vamos con el sabor agridulce de haber dado un buen nivel, pero no haber recibido la recompensa. El Dénia no ha pogut obtindre la tercera victòria consecutiva i esta vesprada ha perdut per 1-2 al Camp Nou davant el Sant Andreu. La primera ocasió del partit ha arribat en esta centrada de Marc, que remata Borja i obliga Ivan Vidal a enviar a córner. L'oportunitat més clara del Dénia en la primera part ha sigut per a Gregory, però ha eixit bé Morales. I en començar la segona part, Marcos ha fet el 0-1 per al Sant Andreu. Baló que li queda mort a Marcos Jiménez, que de volea bat Ivan Vidal. El 0-2 als 13 minuts l'ha fet Nacor Bueno pràcticament en el primer baló que tocava. Centre de Quim i Nacor de cap marca el segon del Sant Andreu. El Dénia ha reaccionat en els últims minuts, primer amb el xut de Pifarré a l'escaire i després amb la rematada al travesser de Gregory, encara que aquesta jugada ha acabat en el penal de Borja sobre Rubén. El mateix Rubén ha transformat en el definitiu 2-1. Hoy no hemos sido los fuertes que debemos ser en esta categoría en defensa y han hecho dos goles. Y con dos goles se acabó el partido. Se acabó el partido. I dos equips valencians que han caigut derrotats en esta jornada a un equip, Paco, que ha aconseguit empatar fora de casa. Sí, a Reus, que no és una plaça molt fàcil de jugar, un partit molt interessant de jugar, perquè el Reus també està per jocs altra classificació. Ha pogut empatar l'Orihuela, que el permeten continuar també, com dic, en aquests jocs de màxima categoria, que sol dir quan estan per davant de la classificació. Valuoso empat de l'Orihuela esta vesprada a l'estadi municipal del Club de Futbol Reus. Els oriolans han fet un partit seriós, sense concessions. En la primera arribada, el defensor català Carrasco ha estat a punt de fer-se el 0-1 en pròpia porta. El seu rebuig de cap s'ha estavellat al travesser de la porteria d'Àngel. En el minut 38 s'hi ha arribat del 0-1, quan en una bona acció de pressió del conjunt alacantí, Dani Gómez l'ha aprofitat per batre la porta local. Encara abans del descans, Masqué ha pogut fer l'empat, però el baló se n'ha anat al travesser. El Reus ha eixit decidit en la segona part i al quart d'hora de xoc, Chumbi ha fet l'empat des de l'àrea xicoteta. Además, contra un buen equipo, un equipo que todavía no ha perdido aquí, no le habían hecho goles. Bueno, lo hemos intentado, hemos tenido 0-1, hemos tenido ahí 10 minutos de la segunda parte que podíamos haber hecho el segundo, no ha podido ser, y al final un empate que yo creo que está bien. I que podia haver sigut victòria amb este llançament d'Òscar Rico al travesser. Al remat, empat i Reus i Orihuela, que igualen a 18 punts a la classificació. M'acaba ja el repàs a la segona...